És evident que Badalona necessita recursos bàsics que avui són insuficients e inexistents. Un alberg públic d'emergència, espais d'acollida nocturna quan fa fred o plou i serveis com un menjador social. Viure al carrer mata. En només 2 mesos del que portem d'aquest any 2026, doncs hi ha hagut 4 persones que han mort a la ciutat. A Badalona, per desgràcia, el sensellarisme mata, viure al carrer mata. Nosaltres el que hem volgut avui són 2 coses. Una, expressar el condol, fer veure que de veritat estem parlant de persones, humanitzar el fet aquest, i a partir d'aquí la segona part del que estem fent és reivindicar la necessitat de que des del govern municipal, des del govern que presideix García Albiol, es prenguin mesures de lluita contra la pobresa. Sota el lema Badalona diu prou, la ciutadania s'ha unit per recordar les 4 víctimes que han perdut la vida al carrer aquest 2026. Cal mostrar el rebuig, humanitzar la vida d'aquestes persones que han patit aquesta injustícia tan greu, d'aquest abandonament. La reacció de la gent ha de ser de contrapès, ha de ser una reacció com aquesta que heu vist avui, d'humanitat, de solidaritat, d'empatia. Una protesta que també assenyala directament la gestió del govern d'Albiol després del tancament de Can Bofill. Perquè tenim un govern que odia els seus veïns i les seves veïnes, i un alcalde que odia els seus veïns i les seves veïnes no tinguin casa, no pot ser un bon alcalde. Per això és imprescindible que quan les institucions giren l'esquena a la gent més vulnerable, tota la ciutadania i tots els càrrecs electes que sigui possible siguem al costat de la gent. S'exigeix un pla de xoc contra els desnonaments i la pobresa estructural a la ciutat. No pot ser que tinguem 4 morts en 2 mesos a Badalona des que ha començat l'any. Hi ha hagut aquest desallotjament del B9 també que ha suposat més sensellarisme, i aquí s'ha demostrat amb aquestes 4 morts que també passa per persones d'aquí, persones que han nascut aquí, i el que no mereix ningú és caure i que les institucions, que l'administració no els pugui donar el mínim d'oportunitat de tenir una atenció, de tenir un llit, i per tant que es puguin recuperar d'aquesta caiguda, que pot ser per molts motius. Us agraïm la vostra presència i que mai més haguem de reunir-nos per recordar fets com aquests. Viure al carrer mata.